Hola, sóc Alexandre Bataller, coordine el grup Geografies Literàries i en esta presentació parlarem de com crear rutes literàries. En primer lloc, cal dir que el grup Geografies Literàries té una pàgina web on divulga les experiències de rutes literàries produïdes en contextos educatius, tant en primària com en secundària, fins i tot també en infantil. Per tant, tenim la pàgina web i tenim el Twitter on difonem les experiències que anem desenvolupant. Per a parlar de com fer rutes literàries, em referiré a una proposta feta per dos estudiants de Magisteri, Javier Morales i Fran Henares, en l'enllaç que tenen a la pantalla. Estos estudiants aporten un decàleg de com crear una ruta literària. En primer lloc, cal decidir quina seria la motivació, quin tipus de ruta volem. En segon lloc, hem de decidir a qui va destinada. No és el mateix una ruta per a un nivell educatiu, d'infantil, de secundària, o una ruta destinada a adults amb una altra finalitat no educativa. Hem d'escollir quin seria el centre d'interès, el fil conductor, una obra, un autor, un tema, un territori, un espai. Quan ja tenim decidit tot això, és el moment de recollir informació. Hem de recollir tant els textos literaris d'un determinat autor com investigar sobre aquesta persona, la seva vida, els seus moviments i relacions per aquests espais. I si són diverses obres, hem de reunir diversos textos de diferents autors sobre uns determinats espais. Acabada la fase d'informació de recollida, ve la fase de la selecció. No tot allò que hem recollit es podrà aprofitar. Hem de veure quins textos podran ser després llegits en públic, quins seran els fragments que podran ser utilitzats. I després, molt important, hem de visitar els llocs, posar en relació els llocs amb els textos que tenim. Amb tot això podem ja crear un primer itinerari, un itinerari que tinga una orientació de tipus circular, que comença i acaba en un mateix punt, seria l'ideal, mirar l'hora, i després decidir quines activitats es duran a terme en cadascuna de les parades. Quan ja tinguem tot això, ja podem elaborar els materials que se presentaran, si es presentarem en format paper, en format digitalitzats, i abans de donar-la per bona, haurem de provar personalment eixa ruta. No siga que els espais hagin canviat o que el temps que hem decidit de 2 hores se convertisca en 3, 4 o no siga suficient. Exemples que podem posar de tot això es podem trobar en la web que he esmentat al començament. En aquesta pàgina web anomenada La València de Torrent, gràcies per la propina, es pot veure un exemple de presentació de ruta literària. Entre altres qüestions, apareixen els llocs literaris i els textos que se georreferenciaran en relació a aquests llocs. En aquesta imatge, un fragment del bar Los Toneles al costat de la plaça de Bous, on el protagonista de Gràcies per la propina fa una parada. Una vegada es té això, es fa l'itinerari en Google Maps i se presenten les activitats. Altres exemples serien aquests, que són rutes ja per la naturalesa, Moriscos i Nevaters pels camins de l'Aguar, amb aquestes dues obres, Collidors de neu i El cavall verd, destinada a estudiants de tercer de l'ESO. Una vegada se tenen localitzats els llocs, se va plantejant les parades, la ruta, l'itinerari, el mapa, i se va aprovant. En altres ocasions tenim un mapa d'un possible itinerari, en aquest cas una ruta d'Estellers, però no per el poble, sinó per l'Horta, com mostra aquesta imatge. Una altra web elaborada per estudiants del màster de secundària és aquesta ruta literària del tramvia de Joan Francesc Mira, dissenyada per a estudiants de segon de batxillerat. El mecanisme és el mateix, se localitzen els llocs,
se adscriuen a aquests llocs uns textos i se dissenyen uns itineraris. Els itineraris poden estar disponibles a través de la mateixa aplicació de Google Maps o de My Maps. En aquest cas, el tramvia de Mira té una sèrie de parades i cada parada té vinculada a ella un text literari. En altres ocasions, les propostes de rutes tenen també un dossier de parades, de visites, de lectures, com aquesta proposta per la Via Verda de Castelló. En alguna ocasió, se poden dissenyar fulls informatius si aquesta ruta ha de tindre una dimensió didàctica, fulls informatius dedicats als pares, donat que els participants són menors d'edat, amb els llocs que se visiten, els preus, el material necessari d'aquesta ruta, que de vegades pot ser fins i tot un viatge literari. En alguna ocasió, els alumnes han entrevistat a l'autor per a que els assessorara exactament sobre determinats llocs o espais difícils de localitzar. Seria el cas de Ferran Torrent i La vida en l'abisme, on els estudiants, una vegada parlen amb l'autor, poden elaborar tot un itinerari amb una cronologia de pas, de parades, de freqüències, etc. En altres ocasions, hi ha rutes que tenen també la seva pàgina web, tenen el tríptic informatiu, un tríptic informatiu que inclou la ruta, un petit mapa informatiu, però també descriuen tota una seqüència d'activitats, en activitats dissenyades abans de la ruta, durant la ruta i després de la ruta. Durant la ruta tenim el mapa del propi recorregut, amb les parades, amb l'itinerari. I a la tornada tenim també la possibilitat de que els alumnes han de saber com se'ls avaluarà aquesta eixida, que no és només un passatemps, que no és només una eixida fora de l'aula, sinó que forma part d'una seqüència d'activitats més ampla. Allí hi hauria un exemple de rúbrica d'avaluació de quins aspectes podrien ser valorables en una d'aquestes rutes literàries que formen part d'una seqüència. En altres casos, el mecanisme és el mateix, La vall d'Albaida i Otos, a través de dues novel·les, Pana negra i Vespres de sang, per a estudiants de l'Institut Joan Lluís Vives de València. Se detecten els jocs literaris de cadascuna de les dues novel·les i una vegada se tenen detectats aquests llocs literaris de la població d'Otos, és quan se dissenya tota una seqüència d'activitats en cadascuna de les dues novel·les i després se planifica l'eixida amb uns itineraris que seran recorreguts pels alumnes. També se preveu l'elaboració d'uns materials didàctics basats en els textos literaris que s'estan treballant. Per últim, i per acabar, voldria acabar amb aquesta idea de que, en el fons, tot allò que perseguim en aquestes rutes literàries que hem programat és intentar buscar moments que el grup que participa en elles pugui arribar a compartir algun instant etern, algun instant d'emoció. L'exemple que mostrem per a tancar aquesta presentació és en la ruta realitzada a finals d'abril a Dénia, el moment en què estem en el castell de Dénia i tots els participants procedents de diferents universitats llegeixen diversos poemes, tant de Maria Ibars com d'altres autors, que parlen d'aquest territori mític del Montgó i se crea un clima especial que esdevindrà un instant etern. Moltes gràcies per la seva atenció i amb això tanquem la presentació.